La hipertensió arterial és una malaltia crònica i és un factor de risc cardiovascular per al fet que aquell pacient que és hipertens el dia del demà té més risc de patir una cardiopatia com pot ser isquèmica en aquest cas, un infart o una angina de pit. I a més també augmenta el risc de tenir problemes vasculars, sobretot cerebrals, com poden ser les embòlies o les hemorràgies cerebrals. És molt important que els pacients es vagin a mirar la tensió de forma periòdica i freqüent perquè un dels problemes que té és que pot ser que ens comenci a elevar i que el nostre organisme no ho noti. Per tant, la millor forma de prevenir-la és fer controls periòdics de tensió arterial. Com prevenir-la? Realitzar exercici físic de forma habitual. Perdre pes en aquells casos que tinguin sobrepès o obesitat. Una bona hidratació i una bona alimentació. En aquest cas, no abusar dels aliments rics en sal, que això fa retenir més líquids i això es fa pujar la pressió arterial. En aquests casos que segueixen mesures conservadores i no és suficient, doncs l'últim extrem ja seria el tractament farmacològic.